Bé, bona nit, estimats tots. Us he de donar les gràcies una altra vegada, malgrat que ja ho han fet. Gràcies a tot, amics, família, socis i mecenes, participants als estudis, patrons i equip de la Fundació i del Centre de Recerca BBRC. També als patrons i a l'equip del Palau de la Música Catalana, a qui agraeixo sincerament i especialment la seva disponibilitat. Aquesta és una nit especial per tots nosaltres. Ho és per la bellesa de la sala que ens acull i també perquè celebrem 15 anys de l'inici del projecte de la Fundació. Per altra banda, fa exactament 15 anys, el pare va presentar en aquesta mateixa sala el seu llibre de memòries, L'Oda inacabada. Alguns dels que sou aquí, molts, ja hi éreu en aquell moment i molts altres us heu anat sumant al projecte de la Fundació any rere any. Qui ho podia imaginar aleshores? Avui, aquesta comunitat hi suma més de 70.000 persones. Moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos sempre. En aquella ocasió, el pare va manifestar la seva voluntat d'anar contra allò que era evident i previsible en la lluita contra l'Alzheimer. I també va deixar ben clar que no deixaria de fer el que li agradava. Uns anys després hem d'agrair-li aquest inconformisme que ha estat un impuls per tirar endavant la Fundació i per fer que molts aprenguéssim a veure i a viure també la malaltia de manera diferent. En aquella ocasió, la mare era molt present i també ho és avui, d'una altra manera, amb l'entrega dels premis que porten el seu nom els admirats Iñaki Gabilondo i Victòria Camps. La mare em va demanar aleshores, en la seva discreció, que parlés en nom de la família. M'ho vaig haver de pensar molt. En aquell moment jo encara no havia fet les paus amb la malaltia. Molts de vosaltres sabeu del que parlo perquè també l'heu viscuda de prop. En aquella ocasió vaig voler deixar ben clar que sí, que era cert que el pare estava malalt, perquè per molts encara era difícil de creure. 15 anys després, amb ella, amb la malaltia, ja fa molt que hem fet les paus, però malgrat tot, ella segueix fent el seu camí i li retrec que hagi marcat de manera absoluta els últims anys de vida dels pares. Han passat els anys, n'hem après molt de l'Alzheimer i dels seus desafiaments. N'hem après gràcies a persones com Victòria Camps, amb la seva acurada i necessària reflexió sobre l'ètica de les cures, o bé Iñaki Gabilondo, que nos ha ayudado a poner palabras a la enfermedad y hacerla más comprensible para todos. És veritat, com hem vist avui mateix, que algunes coses estan canviant, però també és veritat que encara persisteixen alguns mites que fan difícil la implantació d'una nova cultura pel tractament de la malaltia a nivell sanitari i també a nivell social. Segons les dades de l'enquesta que varen publicar fa pocs mesos, l'Alzheimer és la segona preocupació de salut dels ciutadans i la primera en el cas de les persones de més de 55. També sabem que més de 2 de cada 3 persones han viscut de prop algun cas de la malaltia. Sabem que el cost mitjà de la seva cura està a prop dels 30.000 euros anuals i de les 70 hores setmanals de dedicació. Sabem que a Espanya hi ha unes 900.000 persones afectades de demència pel cap baix i que aquest valor podria duplicar-se en els propers 30 anys. Veient aquestes xifres, em pregunto si no hauria d'existir, de manera natural, protocols per tenir en compte la nostra salut cognitiva, igual que tenim cura, per exemple, de la nostra salut cardiovascular. No hauria d'haver-hi més centres de dia i ajudes a domicili perquè les persones afectades puguin viure a casa seva sense que això condicioni la vida de tantes cuidadores? Em pregunto si no hauríem de normalitzar als hospitals els protocols d'assistència a les persones amb demència i els psicòlegs especialitzats.
No hauríem d'exigir més recursos perquè la recerca avanci i que aquests resultats es puguin traslladar a la ciutadania amb rapidesa? Cal que anem integrant i madurant tots aquests conceptes i per això és important que en parlem. Tenim una bona base, cal seguir avançant. La societat cada cop és més conscient de l'impacte d'aquesta malaltia i també ho és de la importància de la prevenció. Sabem també que la recerca segueix el seu camí aportant resultats esperançadors i també hi ha un interessant debat obert pel disseny de nous serveis de models d'atenció que donin millor resposta a les necessitats sanitàries i socials actuals. Bé, el pare estaria content d'encapçalar una vegada més aquesta revolució necessària, aquest canvi en el tractament de la malaltia. També estaria molt content de ser aquí amb nosaltres, gaudint d'aquesta nit bonica i especialment de la música que tant l'acompanya en el seu dia a dia. Aquesta és també una nit especial perquè avui comptarem amb una convidada meravellosa per tancar la nit, la nostra estimada amiga Bàrbara Hendricks. És una de les sopranos més admirades i estimades del món i una convençuda activista. Va néixer i créixer al sud dels Estats Units durant el moviment pels drets civils liderat per Martin Luther King i la seva connexió amb aquest moviment és la base del seu compromís de defensa dels drets humans. Va ser nomenada ambaixadora de bona voluntat de l'ACNUR l'any 87 i com a reconeixement al seu compromís excepcional va ser nomenada ambaixadora honorífica l'any 2002. Thank you, Barbara, for your work and your values. Thank you for sharing this night with us. And also, happy birthday. Avui la Bàrbara fa 75 anys i ha tingut la generositat... Gràcies. Bé, ja sé que teniu ganes de sentir-la amb ella, però deixeu-me que acabi. Avui la Bàrbara fa 75 anys i ha tingut la gran generositat de celebrar-ho aquí amb nosaltres, acompanyada del seu marit, el guitarrista Ulf Englund. Interpretaran Medley for Refugee Children, compost per Summertime i Sometimes I Feel Like a Motherless Child, de George Gershwin, i fragments del poema Home, de la poeta somalí britànica Warsan Shire. Ens demanen, si us plau, és important que perquè puguem ser ben presents amb ells durant l'actuació, mantinguem els telèfons apagats i no fem servir les càmeres per enregistrar ni fer fotografies. Abans de l'actuació us llegiré aquestes paraules de la Bàrbara, traduïdes al català, perquè li agradaria, ha insistit molt, que tothom la pugui entendre. Des de fa gairebé 40 anys he treballat a ACNUR com a única ambaixadora de bona voluntat honorífica. Durant aquests temps m'he inspirat en els meus col·legues de l'ACNUR sobre el terreny, que dediquen les seves vides i alguns fins i tot han perdut la vida defensant els drets humans, la causa dels refugiats i els propis refugiats, especialment les dones. Sempre que em sento descoratjada, penso en les moltes dones valentes que he conegut en camps de refugiats de tot el món. Mantenen la seva dignitat en les situacions més difícils i continuen lluitant pel bé dels seus fills. És la llum als ulls dels seus fills quan juguen i riuen el que reforça la meva fe en la humanitat i em dona esperança pel futur. Tal com va dir el pare, en aquesta mateixa sala fa 15 anys, passeu-vos-ho bé, que la vida és curta, però la nit és llarga.